L'Ajuntament de Barcelona ha presentat un conjunt de mesures urgents per tal de millorar la protecció contra els desnonaments i la pobresa energètica. En aquest sentit, el consistori ja ha iniciat converses amb les principals entitats financeres, les quals disposen d'un total de 2.592 habitatges buits a la ciutat, per tal d'aconseguir-ne la cessió i destinar-los a lloguer social. Colau ha anunciat que el primer requeriment es farà a la Sareb, que és qui disposa de més pisos buits a la ciutat. I si no hi ha acord, en el termini d'un mes es començarà el procés judicial. Portem 4 mesos de bones paraules i de diàleg i ara tenim pressa. Això vol dir que a partir d'aquesta setmana sortiran cartes requerint a la Sareb perquè, tal com preveu l'article 7 de la nova llei, procedeixi a la cessió obligatòria d'aquests pisos. O sigui que el requeriment serà per la cessió obligatòria, perquè el que necessitem és l'ús d'aquests pisos. Sempre ho hem dit, que no tenim cap afany ni de sancionar ni de perseguir a ningú. Pel que fa a la prevenció dels desnonaments, l'Ajuntament està treballant amb mecanismes que permetin conèixer-los amb antelació suficient per tal de poder-los prevenir i garantir el reallotjament de les persones desnonades. En el camp de la pobresa energètica, el consistori treballa en un nou protocol per evitar els talls de subministraments bàsics i ha posat en marxa la fase pilot d'un dispositiu de reforç per lluitar-hi. Finalment, també s'ha acordat constituir una unitat de prevenció per assessorar les persones afectades. Aquesta mesura de govern es debatrà en el proper plenari i es posen en marxa per fer complir la ILP d'habitatge a Barcelona.